Senyor Ferran Busquets, director de la Fundació Arrels, o Arrels Fundació, abans li demanava per quin ordre s'ha de dir, perquè veig que s'utilitza indistintament, i m'ha dit que indistintament es podia utilitzar. Senyor Llibert Quatrecases i Antoni Font, president i director de l'Institut d'Estudis Miquel Coll a l'Entorn, senyora regidora, amics i amigues que heu volgut compartir el lliurament d'aquest guardó, que arriba, com bé deia ara mateix, doncs a la seva quarta edició, i per tant que ja és un guardó consolidat, cosa doncs que evidentment celebrem. En primer lloc, voldria donar les gràcies a INECA per la feina doncs que està fent en el dia a dia, a l'hora de generar espais de pensament, espais de reflexió, a l'hora de fer ajudar-nos a fer propostes, i també doncs per la iniciativa doncs que arriba en aquesta quarta edició doncs de fer honorar doncs a persones per primera vegada, també una institució, en aquest cas Arrels Fundació, doncs aquella feina ben feta al servei de la comunitat, doncs amb un nom doncs tan estimat en aquesta casa, en el propi institut, evidentment, com és el nom de Miquel Coll a l'Entorn, no? La lectura dels textos del qual, des de qualsevol de les perspectives, bé sigui des de la història com sigui del pensament polític, doncs és sempre, sempre, sempre molt recomanable, no? Gràcies, per tant, a INECA, gràcies a vostès per la seva presència, per honorar també aquest acte, modest, senzill, si volen, però en qualsevol cas sentit de reconeixement, i enhorabona a la Fundació, a Arrels Fundació, per aquest guardó. Per aquest guardó que, com al començament de l'acte ens deia el director de la Fundació INECA, doncs es dona a persones i institucions que, en les que conflueixin quatre o cinc característiques, que jo voldria d'alguna manera doncs subratllar, perquè em sembla important. La primera d'elles, doncs, s'ha dit que sigui un exemple d'esforç, i jo crec que això doncs en cap cas es pot posar en qüestió pel que és doncs la institució, la Fundació Arrels, l'esforç, el gust per la feina ben feta. Aquest no és un tema menor, i crec que és una de les característiques de qui dona nom doncs en aquest guardó, l'esforç, el gust per la feina ben feta, l'estima per el rigor i per l'excel·lència. I crec que ara doncs de les paraules que ens han precedit quan ens han fet aquest entorn del que és el tercer sector, doncs aquesta ambició pel rigor, per l'excel·lència, que també és font de legitimació, em sembla que també és i molt present doncs en el que representa la Fundació Arrels, la constància. Probablement, doncs, no, probablement, aquesta nit mateix, sense anar més lluny, amb el guardó sota el braç, doncs la gent d'Arrels tornareu a ser constants dia rere dia, i sobretot també nit rere nit, doncs amb aquesta tasca que en qualsevol cas us volem agrair i que us honora. I en la defensa també diu el Premi de la Dignitat Nacional. I no diu malament, perquè la dignitat nacional es defensa defensant la dignitat de les persones, perquè al capdavall, com a personalistes que som, com a humanistes que som, i Coll a l'Entorn això ens ho recordaria, doncs no dissociem doncs, i entenem la nació com l'àmbit en el que la persona, la família, moltes vegades ateneu a persones doncs desconnectades de la seva família i que han caigut en aquesta dissort, doncs passa per la dignificació i per entendre doncs la nació com allò que ens aplega, com aquella entitat natural que ens aplega a les persones i que ens dona també sentit i que permet créixer evidentment a les persones. Per tant, aquestes són les raons de fons o els elements doncs que han fet creure la Fundació Miquel Coll a l'Entorn, doncs que la Fundació Arrels Fundació era sobradament mereixedora doncs d'aquest guardó. Jo crec que a vegades les coses funcionen en el doble sentit, i ho dic amb molta consciència. Us honorem, la Fundació Coll a l'Entorn honora Arrels, però alhora s'honora de poder donar aquest premi que vosaltres doncs en definitiva l'accepteu. Jo crec que és una mica de doble sentit, no? Per tant, compliu evidentment amb escreix tot aquest conjunt doncs d'aspectes que assenyalen doncs i recorden alhora la memòria de Miquel Coll a l'Entorn, i assenyalen actituds, persones, col·lectius, institucions que en definitiva excel·leixen en aquesta feina constant, tossuda del dia a dia, i en aquests valors que crec que són importants de preservar, no? I la Fundació encaixa perfectament amb aquests ítems, amb aquests paràmetres. Una institució que en primer lloc fa el que diu, i fent el que diu, en definitiva em sembla que el que adquireix és un compromís, i aquí em sembla que ve molt a tomb aquell concepte de Miquel Coll a l'Entorn del dir el fer, aquella necessitat de coherència entre el dir i el fer. Per tant, fent el que dieu, adquiriu aquest compromís, que dieu el que feu, i per tant amb això ajudeu a la sensibilització,
i em sembla que també és important, un dels pilars vostres no és només l'acció, sinó també la sensibilització, però sobretot fent i dient el que feu també és la denúncia. I ara mateix, doncs, Joaquim Sabater, quan plantejava, doncs, la legitimació i la incidència política, que avui certament doncs, n'hem tingut una mostra, el donar dades de la memòria, doncs hi ha hagut reaccions des de la instància política, aquestes reaccions hi són perquè hi ha aquesta legitimació. I aquesta legitimació ve perquè hi ha una coherència entre el dia i el fet, per utilitzar una expressió molt de la casa, si em permeteu, i molt de Miquel Coll a l'entorn. No? Per tant, enhorabona per aquest reconeixement, per aquest guardó, per aquest premi. I si m'ho permeteu, voldria aprofitar també l'avinentesa per fer unes brevíssimes reflexions des de tres perspectives sobre nosaltres, Unió, sobre nosaltres, catalans, si em permeteu l'expressió, i sobre nosaltres, europeus, que jo crec que d'una altra manera poden venir a partir del que representeu vosaltres com arrels. No? Nosaltres, Unió, estem en aquest moment en un procés doncs, de precongressual, de debat, d'idees, i si alguna constant es nota doncs, en les reunions que es fan de la militància arran i arreu, en els districtes de Barcelona o a les comarques, hi estava la meva comarca, la d'Osona, i també sortia aquest tema, l'altre dia estava la Noguera i també va sortir aquest tema, i em consta doncs, que en les diferents assemblees que hem fet aquí, massa vegades ens hem quedat, i ho dic d'una manera prou autocrítica, més en el dir que en el fer. Per tant, crec que lliurar-vos aquest premi de la mà de l'Institut Coll de l'Entorn doncs, també ens exigeix a nosaltres mateixos. Moltes vegades ens hem reclamat des de la paraula doncs, amb aquesta ànima social que diem doncs, tenir, que no dubtem que tenim, però moltes vegades no hem estat capaços d'anar més enllà d'aquí. No? I en aquest sentit, doncs, el premi també és una invitació per nosaltres, gent d'Unió, doncs, que ens reclamem amb aquesta ànima, doncs, a passar també a l'acció, aquest sentit de la doble militància, de tenir doncs, un peu a la política, que jo crec que això és bo, és saludable, és necessari també, les institucions, els partits polítics, però també en aquesta realitat, que tant se val si és la realitat doncs, del món associatiu des de la perspectiva social, com és la realitat doncs, del món educatiu, com si és la realitat esportiva, com si ho és la cultural, aquest doble compromís. Per tant, per nosaltres també, des d'aquesta perspectiva, sou una invitació que avui explicitàveu i no m'he pogut estar d'agafar el teletip. En aquesta casa vivim llegint teletips del dematí al vespre, que és una cosa una mica exòtica, és una manera una mica rara de relacionar-se amb la realitat, anar veient el que van dient la premsa cada dos minuts i ens surtem doncs, cada molt pocs minuts, no? Però avui precisament arran de la presentació de la vostra memòria deia, Arrels necessita 50 voluntaris després d'augmentar un 71% les persones que té. Per tant, una invitació al compromís explícita també en podem fer i en volem fer modestament, evidentment d'altaveu portes endins, perquè aquesta és una qüestió poc que paga la pena, no? Us deia aquesta reflexió, nosaltres Unió, també hi ha una segona reflexió que voldria compartir amb vosaltres. Nosaltres des d'una perspectiva de país, des d'una perspectiva de Catalunya. No fa massa dies s'ha acabat el Parlament de Catalunya, s'ha fet per segona vegada un debat sobre la pobresa i sobre l'exclusió. I una mica la sensació que tenim tots plegats, i aquesta no és una visió partidària, no vaig per aquí, tenim una mica la sensació que de tant en tant potser ens instal·lem allò que toca un debat cíclic sobre la pobresa i sobre l'exclusió, i una mica doncs un cop l'hem fet tal dia farà un any. No entengueu des de la crítica fàcil d'un partit polític als altres partits polítics, ens incloem en aquesta crítica. Massa vegades passa doncs, que aquests temes que són punyents, que són complexes, ens movem entre els extrems a vegades molt, molt simplistes. De demanar peres a l'om, de demanar impossibles a una administració doncs, que té uns recursos limitats, o de pretendre dir doncs, que determinats objectius des de la perspectiva nacional seran la solució de tots els problemes. I crec doncs, que ens cal també a nosaltres com a país fer aquest exercici de realisme, comptant, això sí, comptant, i em sembla que això sí que es posa en evidència, i aquest ple també ho va posar en evidència d'una manera molt clara, que el tercer sector és imprescindible, que el tercer sector és absolutament imprescindible per atendre doncs, les necessitats que tenim com a país, creixentment imprescindible, diria jo, en temps de migradesa, de recursos públics, en temps de retallades, diguem les coses pel seu nom, com es diuen al carrer, doncs, l'esforç que ha fet el tercer sector, que ha arribat molt més enllà d'on pot arribar la
l'administració em sembla positiu. Com em sembla positiu, jo abans li demanava doncs, quin és el grau de dependència de l'aportació pública a la Fundació Arrels respecte al global dels usuaris. Diu, nosaltres som atípics, no ens arriba ni el 50% a l'aportació pública respecte al nostre global de pressupost. Això us honora també, perquè és aquest esforç i aquesta complicitat doncs, que cal cercar més enllà del que és l'administració pública, que hi ha de ser també compromès, evidentment. No? I encara una tercera reflexió des de nosaltres europeus. Aquests dies, aquests mesos, aquests darrers temps, d'una manera angoixant, estem vivint doncs, tot el que representa el drama dels refugiats, que té també i molt a veure amb el que vosaltres representeu d'una altra manera. No? I no fa massa, doncs, amb el Llibert, amb l'Antoni Font, doncs, teníem l'oportunitat de dinar aquí a Barcelona amb el director que ha pres el relleu ara fa ben pocs dies de la Fundació Konrad Adenauer, amb qui doncs, intentem col·laborar des de l'Institut Coll de l'Entorn. La Fundació Konrad Adenauer és la fundació doncs, de la CDU alemanya, del Partit Democristià Alemany, i vam acabar parlant inevitablement doncs, del tema dels refugiats. No? I ell ja augurava doncs, la dificultat d'allò que hem constatat aquest diumenge passat. Aquest diumenge passat hem vist com els populismes han atropellat segurament l'imperfecta voluntat dels partits amb ideologia, tant se val si la socialdemocràcia o la democràcia cristiana, que són els que en definitiva en el seu temps doncs, van ajudar i molt, crec, honestament, a construir doncs, aquesta Europa de pau, aquesta Europa que tenim, aquesta Europa dels drets humans. No? I hem vist, i ho hem vist a les eleccions de diumenge passat, com el populisme fàcil, llaminer, doncs, triomfa a les urnes i posa en qüestió. Això també ens ha d'obligar a reflexionar nosaltres partits doncs, que ens reclamem humanistes, que ens reclamem doncs, de la corda, del fil de la democràcia cristiana, del personalisme. També és una invitació a la reflexió que crec que és oportú que la fem, no? I que malgrat moltes vegades es fan polítiques des de la imperfecció, nosaltres reclamem la necessitat de tenir un ancoratge doncs, ideològic, de tenir doncs, uns criteris clars, de tenir aspectes que aparentment poden semblar tan evidents com la dignitat de les persones doncs, en el frontispici de la nostra acció política. I tots aquells, entre els que m'hi compto, doncs, que moltes vegades hem considerat Alemanya i la senyora Merkel doncs, com un dels autors doncs, de tots aquests ajustos pressupostaris, d'aquesta rigidesa, ens vàrem sentir desangoixats, no diré que emocionats, perquè tampoc és això, però el dia que es va plantar davant d'un asil doncs, de gent refugiats i va dir, escolteu, i va aturar doncs, aquesta colla d'energúmens que s'hi plantaven. En aquest moment, doncs, almenys us parlo molt íntimament, vaig recuperar un cert orgull en aquest sentit de compartir una ideologia que sap que la persona va per davant de qualsevol altre tipus de consideració, encara que això acabi fent perdre vots, com li va passar diumenge passat doncs, a la CDU, com li va passar diumenge passat al TSU, al Partit Socialista. No? Això no són raons ni motius per tirar la tovallola, en absolut. Això són motius per persistir, per analitzar, per entendre, potser per comunicar millor, potser per gestionar, evidentment, millor, però per ser capaços de no dimitir d'algunes idees. I menys encara de les idees bàsiques són la dignitat de la persona. I si en alguna cosa ha excel·lit Arrels Fundació és precisament en retornar la dignitat a les persones. Les més vulnerables d'entre les vulnerables, les persones que ni tan sols tenen sostre en aquesta ciutat, doncs que es projecta al món i és bo que sigui així, però que moltes vegades doncs, té tota aquesta altra cara. No? I per tant, per totes aquestes raons i doncs, per aquesta legitimitat que jo crec que parlava doncs, el ponent, que la Fundació s'ha guanyat doncs, dia a dia, nit a nit, pas a pas per aquesta legitimitat i per aquesta responsabilitat que vol dir aquesta capacitat de donar respostes que heu tingut, són les raons que em sembla doncs, que justifiquen amb escreix i sobradament doncs, el lliurament de la seva quarta edició d'aquest guardó Miquel Coll de l'Entorn, que ara mateix doncs, us farem a mans. Gràcies.